el saber que hi ha gent que necessita el nostre ajut, el saber que si treballem junts, malgrat les dificultats, les coses surten. I avui nosaltres posem aquest granet de sorra. Gràcies a totes les persones que esteu organitzant, les entitats, les empreses, els comerciants, a títol individual, el personal de l'Ajuntament i especialment el Hockey Sant Just. A tots els que esteu aquí, gràcies. No esperava una altra cosa. Tenim diferents perspectives, es tracta de forma polièdrica, no? Tenir aquests diferents punts de vista. O sigui, ni vagi a la cara. No li dic res més, però esperem que es anirà desinflant i es anirà integrant, però realment la integració serà dura. I que s'han de fer una sèrie de proves, l'angoixa que té la família, i en aquest cas ell ha explicat molt bé que és el pare, de vegades sí que la pot traspassar o com a mínim la pot explicar en el pediatra. Además de toda esa tecnología, además de todos esos avances que podemos poner al alcance de la familia, no tenemos que ser máquinas que diagnostican y que tratan. Tenemos que considerar todos esos aspectos humanos que hay detrás de una familia que está sufriendo una enfermedad grave, muy grave en su vida. Leucemia, la palabra cáncer, la palabra quimioterapia son palabras que generan mucho miedo, pero que también seguramente si se puede transmitir desde un lugar de solidez, va a ser un mensaje que le diga al niño con menos fantasmas que... Nosaltres, el nostre programa prioritari és el que diem l'atenció a les famílies, que consta bàsicament d'acollida en pisos a prop de l'hospital per a les famílies desplaçades. Només ens podem cuidar de 3 maneres. Primera, una dieta equilibrada. Estupendo. Segona, exercici moderat. I tercera cosa, va dir, la més difícil. Resistència psicològica a l'estrès. Resistència psicològica a l'estrès només vol dir saber quines són les teues pors. All
Festa Joan Petit Nens amb Càncer és aquest petit gran homenatge que fan tots els nens que comencen a practicar un esport, que comencen a practicar l'hoquei i que ho fan per als nens que es poden trobar en aquests moments en un ingrés hospitalari degut a aquesta malaltia i que estan jugant el partit més difícil de veritat, la lluita contra el càncer infantil. També és un homenatge a tota la gent que hi aporta estudis, que hi aporta recerca, que està fent el tractament a tots aquests equips d'oncologia, d'infermeres, a tots aquests equips que cada dia lluiten perquè tots els seus coneixements puguin arribar a guarir a tots aquests nens. Fer-ho de manera festiva, fer-ho de manera com es vol divulgar el càncer infantil a través de la Festa de Joan Petit, penso que és l'esperit que Sant Just Desvern, a través de tots els actes que ha preparat, a través de tota la divulgació que està fent en els instituts, en els centres escolars, a través dels diferents actes que ha preparat, és un dels objectius que estan duent a terme. Per tot això, moltes gràcies a la ciutat de Sant Just Desvern, moltes gràcies a tots els que us heu implicat perquè aquests projectes que tenim que donar suport perquè es millori el percentatge de curació d'aquests nens arribi a aconseguir-se. Participar en la Festa Torneig Joan Petit Nens amb Càncer, en la qual juguen nens entre 3 i 6 anys que no han participat mai en una competició i que, per tant, comencen pràcticament a patinar, però no només ja per el tema del que és el torneig de l'esport, sinó per l'aspecte solidari que té aquesta festa torneig. La Fundació Joan Petit Nens amb Càncer ajuda al càncer infantil i nosaltres hem pensat que podíem també col·laborar amb aquesta fundació, participant en aquesta 13a festa torneig Nens amb Càncer, però en realitat el que és el torneig convertir-lo en l'excusa perquè tot el poble, tot Sant Just, pugui col·laborar amb aquesta causa solidària. Amb aquest aspecte podem dir que tant les entitats esportives com el que és l'Ajuntament i totes les entitats socials del poble s'han volcat immediatament i ens han donat tot el suport per fer possible fer totes aquestes jornades de la programació de la Festa Joan Petit Nens amb Càncer i també fer aportacions econòmiques per poder participar en un projecte solidari que ajudarà al càncer infantil. El dia 25 de maig no serà l'últim dia, sinó segurament aquí a Sant Just continuarem participant i continuarem fent coses per poder col·laborar amb aquesta causa solidària. Now and then I think of when we were together, like when you said you felt so happy you could die. Told myself that you were right for me, but felt so lonely in your company. But that was love and it's an ache I still remember. But you didn't have to cut me off, make it like it never happened. Para mí es un honor ser el padrino de esta fundación este año. Os doy las gracias a todos vosotros, porque gracias a vosotros, porque sin vosotros no se podía hacer mucha cosa. Apoyar siempre a las fundaciones porque creo que es muy importante. Estoy muy feliz para aquí y también para vosotros, porque creo que lo que pasa hoy con vosotros se puede pasar en otro sitio igual y es una alegría vivir aquí en Sant Just y saber que toda esta gente está aquí apoyando a gente que tiene enfermedades como yo he tenido y como muchos niños tienen. Muchas gracias y buenas tardes. You said that you could let it go and I wouldn't catch you hung up